La Penúltima, un programa que té més likes a les xarxes que oients en antena. Uah! Per què uah? Subidons. Com passa de ràpid el temps! Com passa de ràpid el temps, esperem que aquesta secció també se'ns faci curta. Ja sabeu que arriba el moment en què Marc Andreu ens explica un tutorial per anar a dormir més savis. Perquè fas això, no, Marc? És el que et dediques a fer tutorial per dames. Exacte, Albert. Jo el meu propòsit és clar i concís, ajudar els més necessitats. Dormir més savi. He llegit amb avis. No, més savi. Tens una obsessió, tu, Però bé, sí, el meu propòsit és això, ajudar els més necessitats, i quan dic més necessitats vull dir gent com el Marc al Marxa. Ai, pobre. Que ara no li diem res perquè és justet, perquè avui no està aquí, saps? No ha vingut, i ja sabeu que jo no sóc dels que em poso amb les persones que no saben ni explicar un conte quan no estan aquí. Jo sempre a la cara les coses. Sí, clar, el que explica el tutorial, saps? Bé, sí. Nois, si voleu comentar alguna cosa de l'actualitat així per omplir el teatrillo, us deixo sense problemes. Sí? Marc, pot ser que et fes gràcia... Ai, que et fes mandra escriure una entradeta? Què passa? No saps fer humor, no? Sense el tonto del Marc, sense deixar de tonto. Sí, exacte. Efectivament l'has clavat. Marc, em sento tan emmirallat amb tu a vegades. Ui, nois, que avui heu d'omplir el programa perquè no hi ha convidat i us falten seccions. Ja se sap que les views comencen a baixar després de la segona secció del programa. Ai, però nois, no us desanimeu, jo confio en vosaltres, com també confio en l'Ada Colauer per sempre, aquesta estrella que l'univers ens ha portat per fer-nos a tots més feliços, per salvar Barcelona, per ser la millor puta youtuber de la història. El que heu de fer és creure amb el que feu, seguir endavant, no mirar enrere. No, zero, despreneu-vos de tot el que us envolta, el que estimeu. Així no estareu preocupats, d'aquesta manera podreu ser molt més feliços. Cremeu la vostra puta família a una casa allunyada enmig del bosc. Pot ser al Montseny. Cobreu la pòlissa de seguros que hàgiu creat prèviament, aneu a fer un viatge de polserita a Punta Cana i ja veureu com això us canviarà la vida. Pot ser que el fill de puta de Marc Andreu m'hagi escrit tot aquest text que dic per veure si em canso i perdre la meva posibilitat? Sí, evidentment que sí. És escorpí. Va fer mal, és un fill de la grandíssima. Però tot i així no ens guanyarà. Els positius podem amb tot. És molt més que una fe, és una filosofia de vida. I si tu també vols aprendre a afrontar grans reptes amb un somriure a la boca, sí, amb un somriure a la boca. Per què no l'has de fer, un somriure a la boca, menys que no et faltin les dents? Fes-te soci de Toni Vida d'una forma d'entendre la felicitat /, 68,9 @Toni Monsó, el positiu de la ràdio.uc.ch. Toni, ho has fet massa bé pel meu gust, pensava que t'equivocaries, i així amb aquest speech o muntes un partit polític o ens estàs venent una secta que no crec que ningú s'apunti. Toni, m'agrada perquè el text ja era llarg i tu ja has afegit cosetes, però em podries repartir l'adreça? No, de fet, aprofitaré aquest temps que em deixa en Marc per dir totes les virtuts de la Colau. És igual. Deixem-nos de... S'ha entrevistat a si mateixa? Que això no... Qui és que el dirà s'ha entrevistat a si mateixos, Digues un! Servei de dentadura, de dentista públic a Barcelona. És que m'ha fet la puta hòstia. Aneu, és que és la millor youtuber. Bé, deixem-ho que algú, això és el que us dic, que algú havia de fer la secció del Marc al Marxa, l'he fet jo. Entrevistar-se a un mateix seria el somni de Morrell, quasi. Molt bé, després d'aquesta crítica política tan actual, exacte, que escoltaràs el podcast al setembre i et diràs uau. Anem directament als vots de les nostres xarxes de Twitter i Instagram, que són @lapenultimacf. Espero que ens seguiu tots. Has de votar, vale? Vota, com sempre, és igual, no fa falta el teu vot perquè ja som molta gent que vota, és igual. Entre els dos tutorials que recordem que eren cómo ver películas de terror sin sentir miedo o cómo disimular una resaca en el trabajo, d'acord? Quin creieu que haurà estat escollit? Un dels dos ha guanyat de forma molt destacada, nois. Us vaig de ser sincers. I és que ni més ni menys el resultat és... Marc. ¿Cómo disimular una resaca en el trabajo? Per això has vingut drogat. Què és aquesta veu? Sí.
Ha sigut per això i per estar al nivell d'en Fran. Gràcies. Bé, ¿disfrutas de una larga noche antes de un día de trabajo? Sí. Volver al trabajo luciendo devastado por la resaca no va a impresionar a nadie, nois. Oh, bueno. Que no? Què l'hauria? Mort tumors, potser? Mort o morts? Actuar exhausto y tener un aspecto terrible solo va a traer una atención indeseada. Los superiores no estarán contentos si te ven distraído o sin ganas de hacer tu trabajo. Disimular para mantener el profesionalismo y evitar los colegas entrometidos es la mejor opció que puedes hacer. D'acord? Aquesta és la introducció d'un tutorial real que podeu trobar a internet. Perdona, però arribar malament a la feina és la millor manera de fer-te el guai. Ah, sí? Sí, On has treballat, tu? No, però ahir vaig sortir de festa perquè, bueno, jo... Ja, no, però... Jo soc un fiestero i tal, me monto unes cada nit que... Ja, però és el mateix que dir... Ai, jo soc de festa... I vomitar. El to, I vomitar a l'escriptori. Sí, bé. Es nota que no té feina i no ho ha posat en pràctica. Clar, si per això a la cua de l'INEM no mola tant, eh? Clar, ha de ser per gent que té ressaca. Vull dir, per exemple... Home, no et pensis en la Al cua Marc de Giró no l'INEM. li serveix aquest tutorial perquè de petit va caure una marmita d'espit o alguna així. I és impossible. En Marc Giró. Em mirava a mi, no sé, buscant alguna cosa en mi. No, que perquè no tu ho ha també trobat. tens el teu, alguna coseta. Som-hi, primer punt, diu, báñate. Fuiste directamente a la cama de regreso de la discoteca o del club, es muy probable que sigas apestando por la exposición a todos los olores de la noche anterior. Toma una ducha larga. És important, no? I freda, Home, evidentment. Per I freda. experiència, sí. Bueno, això Sí, millor. No, és obligat. O sigui, pots estar a l'hivern, la dutxa ha de ser freda. Jo recomano la dutxa sempre, encara que no hagi sortit, però bueno, això és un altre tema. Sí. Et desperta més, també. I diu un incís que diu, per això. pon un balde cerca de la ducha por si necesitas vomitar. No hay nada agradable en bañarse y tener vómito en los pies. És una mica lògic, si us ho pareu Bueno, a pensar. no dic que sigui Bueno. banyera, això, eh? O sigui, això parlem de dutxa, però si és banyera és més xungo, si Ja. vomites. Home, Marc, que arribis a plantejar-te ficar-te això, un balde o el que sigui, vol dir que cada nit arribes amb la mateixa situació i que per tant et surt a compte. Podria ser, sí, et surt a compte tenir-lo allà al costat. Diré que vomitis quan t'estàs banyant és el xapapote sense el xa. Vaya Uau. merda. Oh. Pensava que la meva Oh. entradeta era molt És dolenta. vivec tot això. Aquest és per demà, ja. No sé. Bé, som-hi. El segon punt diu, ser reservado. Haz tu mejor esfuerzo en limitar tus interacciones personales. Evita las conversaciones largas con los demás y cuando no puedas evitar una conversación, escucha y no hables. Siempre y cuando no esté tu superior, puedes hacer un lacónico, lo siento, debo volver a trabajar, y desviará a cualquier colega que sea conversador. Perquè, clar, canta la font màgica, no? Exacte. No, i també perquè no se't noti com la llengua, saps, com molt cansat. Com arrossegant les Exacte. paraules... Sí. Com si hagués estat tota la nit donant plaer. Sí. Però això no sempre surt, perquè jo vaig utilitzar aquesta estratègia per la primera borratxera, és arribar i estar callat, i em van dir, algo passa que estàs molt callat. I tampoc funcionaria si sou treballant al 012 o al telèfon de l'Esperança. Si us quedeu callats, potser... M'ha agradat lo de passar-li al company, en plan, no, la conversació, tu la llevas, saps? Diu també, mantén alejado de tantas personas como puedas, tus colegas, tu jefe, tus clientes y especialmente cualquier que tenga reputación de chismoso, ¿vale? És important una mica fer com l'estil de Billy's Lifestyle, no? Una mica estar sol, però de forma intencionada. Anava a dir, sense plorar cada nit. Jo tinc una estratègia que és, jo cada dia vaig a treballar com si anés borratxo, sense anar-hi, i llavors el dia que vaig borratxo de veritat o tinc ressaca, no se'm nota. Clar. I te juro que funciona. I Perquè- com es treballa fent-se el borratxo? Com es treballa, pots preguntar? Com es treballa? Bueno, Bueno, Marc, prou, ja? Per favor. No tenen quan poder fem una baralla. Què passa? Què m'estàs mirant? I fent tires la comentaris taula. molt locos, vomitant de tant en quant, no sé. Perquè ets l'únic que ha anat borratxo a la feina aquí o no, No, hi ha no, ningú no. més que ha anat amb ressaca? D'aquí l'estudi, tots, crec. Tots. Ah, vale. I borratxo No, també. espera, Jo fa molt de exacte. temps. A unes pràctiques al Ver vas anar de ressaca. Jo treballo. Ai, què? Ah, vale. Amb ressaca em sembra bé, jo parlo de borratxo. L'opció A la 3 segona hora. va una mica encaminada al que deies tu, Fran, que diu, trabaja lenta y metódicamente. Si tratas de sobrellevar el trabajo como un maníaco en un intento de lucir organizado, te pondrás en riesgo de cometer un error. Y això no ho volem. Trabaja deliberadamente y lentamente. Es mejor trabajar bien que trabajar mucho. Es fácil decir que el día está lento después de haber dormido poco. Es una bona excusa. Això ho pots fer sempre que no treballis a The Mail Company, perquè si no et faran fora. És que és això. és trepidant. Si no pots veuen parar ni un que moment. també si ho fas t'arrisques a que et facin el carrer per no ser productiu, perquè ets massa lent, vull dir, valora-ho. Festina lente.
Com? Una expressió en llatí que significa fer les coses lentament per fer-les bé. Què deies, Toni? Que si tens molta pressa la cosa anirà malament. Que bàsicament, si fas les coses molt lent, no trobaràs mai feina, menys que no treballis al Burger King, que és requisit indispensable per tots els repartidors. Bé, fem un flashback, és que la setmana passada vam demanar menjar... No? Veu de flashback. Vale. És que això és com els Avengers, si no ha sigut tot... 1940, Londres. Vale, doncs acabo amb un consell que diu: toma medicamentos. Com? Vale. Una resaca puede causar toda clase de malestar físico. Los colegas empezarán a preocuparse y a preguntarse si luces abrumado de dolor o si has estado vomitando. Afortunadamente, los problemas más comunes se pueden resolver con medicamentos de venta libre. Si eres un bebedor regular o sabes cuándo tendrás una resaca, Fran, trata de tener estos medicamentos a mano. Si no, contacta con un profesional de la calle. O sigui, aquí ens diu que... Què s'està suggerint? No sé, s'estan anant una mica bastant de les mans al Els teus final. tutorials sempre es posen molt turbis. Molt turbis. Jo no sé qui ho escriu, això, però... La mateixa persona... Tampoc jo vull saber. La mateixa persona que ven droga, ven armes per invadir un país... Si tu jefe te pilla, bueno, ve a comprar al mismo tío una pala y lo entierra. Clar, aquí la conclusió que arribem és bàsica. No beguis, droga't, perquè d'aquesta manera evites la ressaca directament drogant-te. Crec que l'M no dona ressaca. Aquesta conclusió l'has fet tu. Sí, bueno, del que diu el tutorial. Jo crec que és trobo la molt moralina. encertat. Sí, no? La moralina. La Drogaros, Sabem chavales. si el popper És la dona moralina. ressaca? Doncs no ho sabem, ja ho provarem si vols Jo he un dia provat aquí en Proper, directe. però- Busquem la part positiva de les drogues, però en un altre moment, Toni. Doncs fins aquí, drogueu-vos tots junts molt bé. i rieu-vos amb la I amb penúltima. aquest consell acabem, Marc. Moltes gràcies. Ja arriba el millor moment del programa, l'hora d'acomiadar el programa. Com és? Que, per cert, potser en Marc Andreu es pensava que me n'havia oblidat, però no era avui que havies d'anar amb una roba especial per fer el programa? Com? Jo no recordo res. No recordes res? Vaja, doncs... Va ser un repte, però que es va quedar fa no sé quants episodis. Quan feia sèries d'acció. En Marc Andreu va fer una juguesca amb Antoni Monzó per portar, doncs bé, un banyador de Borat, d'aquells tant que llueixen tant, i no ha comprat la seva paraula. Això ho arrossegarem, Marc, perquè ho volem recuperar en algun moment. Sí, a part, tu dius que llueix si tens un bon cos, perquè si no sembles com un bueno, era com un lluir irònic. Sembles un bull. Ho afirmo perquè me'l vaig provar el mateix dia. Però ja ho deixarem per la penúltima, per exemple. Alguna cosa així més graciosa. No, a mi em sembla bé, però Sí. que ho tinguem present. També aprofitem aquests moments del programa per fer el repàs, el resum de la valoració de com ha anat el dia d'avui. I avui, com que tenim, doncs, no un convidat, però tenim un públic excel·lent, que és l'Òscar Loro. No un convidat, tenim un merdes, com l'Òscar. Sí, tenim Series una persona. publicat. Bueno, seria l'únic públic. Sí, un és multitud, en aquesta Bé, ràdio. una persona fora d'aquest programa, que no pertany a aquest programa, i això ja et dona, doncs, un crèdit. Ja et dona com... Imagina com estem. Sí. Hòstia. Ens hauràs de pagar una part. Un nivell el crèdit per- és Greu, aquest. també. Nosaltres considerem molt vàlid el teu criteri i per això et demanem un resum del programa. Què t'ha semblat? Doncs, mira, l'última secció m'ha semblat la més útil de totes, perquè jo demà treballo molt d'hora i segurament si em convides a sopar, alguna cosa em donaràs de beure. Aigua de l'aixeta, però sí. Pues Filtrada. vaya, para eso he venido, tú. Hi ha alguna cosa més, Òscar? Algun comentari? Alguna cosa que diguis? Ostres, doncs això m'ha interessat. A favor de l'eutanàsia i A a favor favor de de mort o morts. Molt bé. Torna com vulguis. Perdoneu que interrompi, però les xarxes tenen comentaris, d'acord? Ens demanen... com? No. Sí, de veritat. Des d'on, això? De veritat. Però què som? Mainstream? Què és això? Des de quina plataforma, Però Marc? demanen... Perdona, no llegeixis el meu comentari. Eh? Dic que no llegeixis el meu comentari. Ah, d'acord, no el llegiré, no era el teu. Si no et dius Rocío, no crec que... Què diu la Rocío? Bé, la Rocío ens comenta que necessita l'ajuda de l'home positiu, d'acord? Perquè s'ha connectat en directe a Ona de Sants i ha vist que en el seu Facebook hi havia un missatge d'un home que la seva dona havia perdut un iPhone 6 rosa d'or. Fa 3 anys i no el troba. Suposo que necessita... Consell. Aquest home, qui el necessita, el consell? La No ho Rocío sé, o però l'home estava que ho molt guarda? preocupada que el pobre Jasprit, o com es digui, Jasprit. no obtingués el seu iPhone. Jo crec que en Jasprit, el costat positiu d'això és que ella ha pogut descobrir un món més enllà de l'hortarisme que el va portar a tenir un iPhone de color rosa El portava la dona.
El portava La la dona. nòvia. Vaja. Probablement es va adonar que... Gir O inesperat. sigui, es van mirar quan va perdre això i van descobrir que era una parella terrible. Ara ella està amb un sultan de Pèrsia i és molt feliç. Ara està acariciant un animal mort. I el sultan aquest afosa el mòbil aquest d'or per fer-se cadenes d'or. I bé, abans d'acabar, recordar que avui No me hem l'esperava, dedicat el aquest programa... Abans d'acabar, recordem que el programa d'avui l'hem dedicat a la penúltima planta més verinosa del món, segons la revista Muy Interesante, el julivert gegant. Julivert gegant! Julivert gegant! Julivert gegant! Que ja has de ser cabron per ser verinós, gegant i julivert, que és una cosa que es fica tota la puta cuina mediterrània. És una unió de tot. I ja ho sabeu, l'equip de la penúltima torna el proper dijous amb moltes més tonteries. Si no us ho voleu perdre, quedem aquí a la penúltima. Fins aviat!